Sí, que se van a empapar. Acte de proclamació de Garelgo i Pubilla d'elegir els dos nous representants del poble de Ridaura durant aquest exercici 2011-2012. Abans de començar, també haurem de dir que el poble de Ridaura és un poble petit i, tot i que sigui petit i amb molta història, és un poble molt afortunat en el món del pubillatge. Recordem que en els darrers anys d'aquest poble n'han sortit diferents hereus i pubilles de la Garrotxa. És el cas de Mireia Soy, de la Carlo Hortelà, d'en Marc August Muntanya Massana o, i ara, en el darrer any, en el cas d'en Pere Costa i Aguilar. Per tant, doncs, un poble petit i amb molta tradició en el món del pubillatge. Doncs res, també m'han comentat que una vegada finalitzi aquest acte de proclamació de Garelgo i Pubilla, tindrà lloc aquí mateix el ball més nostrat de Ridaura i que dona nom a aquesta plaça, a la plaça del Gambeto, al ball del Gambeto. Per tant, ridaurencs i ridaurenques, foranis i estrangers, us animo a les 6 de la tarda a veure, a presenciar i fins i tot a participar en el ball més popular de Ridaura. Doncs bé, sense més prolegòmens, anem a veure qui són el nou hereu i la nova pubilla de Ridaura 2011. Anem cap a Catalunya Central, des de Castellbell i Obligà, amb Miquel Calatrava i Martínez. I l'hereu de Manresa i segon fadrí de la Catalunya Central, Guillem Terries. Doncs bé, anirem de comarques... Tordera. L'hereu de Tordera. La pubilla de Tordera, la Laura Carles i Sorós. Bueno. I des de la Catalunya Central... I avui és tot un honor i tot un plaer. Hereu i pubilla de Ridaura, és el moment de donar un fort aplaudiment i una forta benvinguda a l'hereu de Ridaura, Pere Costa. I aquí va. Guapo! Bé, autoritats, membres del Foment de les Tradicions Catalanes, autoritats, membres del Fonament de les Tradicions Catalanes, amics, amigues i el pubillatge, riudarencs i riudarenques, bona tarda a tothom. Primer de tot, vull donar les gràcies per donar-me aquesta oportunitat, ja que ha estat una experiència molt gratificant i he fet molts amics i he conegut a molta gent interessant. El dia de l'elecció de l'hereu i la pubilla de la Garrotxa va ser una nit molt especial perquè, a part que ens ho vam passar molt bé, en Pere va ser elegit hereu de la Garrotxa i crec que era el millor representant, tal com ho ha demostrat, donant a conèixer el nostre poble i la nostra comarca arreu de Catalunya. Espero que el que li quedi d'any l'acabi de disfrutar. Que l'acabi de disfrutar, que sé que ho farà. També agrair a tots els hereus i les pubilles que han vingut aquí al nostre poble avui. I finalment, desitjo que el nou hereu i la pubilla del nostre poble doncs, disfrutin d'aquest any que els hi queda i que tinguin molta sort. Moltes gràcies, visca Ridaura, visca la Garrotxa i visca Catalunya.
de la Garrotxa, o Maresme, o Bages, tot Catalunya, sempre dient que sí. És una persona... Una noia de Borreig li ha pres el cor. Ara ens explicarà com és. N'hi ha dins la gran família del Pobillatge. Però avui ho visc especialment més intensament, ja que ens acomiadem jo, la meva pobilla local, la Gemma. I què millor començar el meu discurs explicant a tots els que heu vingut d'arreu de Catalunya? Doncs bé, avui estem envoltats d'un entorn natural, dels més bonics i tranquils de la nostra comarca, la qual conforma una unitat paisatgística de primer ordre. En aquest poble trobem un valor afegit, la unió dels vilatans, on el tracte amable, hospitalari de la seva gent fa més amena i enriquidora la població de Ridaura. Sumant totes les seves forces, encara que sigui un petit poble, ens fa més forts, i com tots sabem, l'unió fa força. Com la unió que fa un hereu i una pobilla, uns hereus i unes pobilles, com el que som, representants de la nostra cultura catalana, on tots, com a catalans i catalanes, hem d'aprendre a unir-nos i lluitar, ara més que mai pel que el nostre, pel que sentim, pels que ens sentim identificats, Catalunya. Atenció, que ara li traspassarà la faixa i la barretina. Hola! Ah, aquest és el bombazo. Ara veureu que en Peri té traça, eh? N'ha ficat moltes. Mireu. Sí, el que anava de l'anyador per cap de l'any. Molt bé, molt bé. Donar les gràcies a tots els que esteu avui aquí. Només dic que estic molt agraït per haver-me donat aquesta oportunitat que espero disfrutar i poder aprofitar. I bueno, només dic que fa 4 anys que estic aquí, però ha sigut aquest any que m'he donat que aquest poble m'importa, perquè he estat estudiant fora i realment l'he trobat a faltar. Res, en definitiva dic que estic orgullós de poder representar-lo i espero fer-ho el millor possible. Gràcies. Molt bé. Li fa l'entrega de la faixa. Bona tarda a tothom. Primer de tot dir moltes gràcies a tota la gent que ha vingut a veure'ns i felicitar a tots els hereus i les pobilles que han vingut a veure'ns a aquest poble. I només dir que no soc de tota la vida de Ridaura, però viure en un poble sempre havia sigut el somni de la meva vida i ara estic molt orgullosa de poder-nos representar. I això, gràcies a tothom. Vamos a ver, ¿eh?